Hi ha poques hores que arrenqui la campanya. La Generalitat ha concedit el tercer grau als presos del procés. L'executiu ratifica així la proposta dels centres penitenciaris on compleixen condemna i sortiran de presó demà mateix. Per tant, podrien veure els Isabel Palacios als actes de campanya. Efectivament, està previst que els 8 que tenen ratificat el tercer grau surtin demà mateix. Ja només hauran de tornar a presó a dormir de dilluns a dijous. Per tant, si volen, es poden incorporar a la campanya electoral perquè no tenen limitats el dret de manifestació ni el dret de participació política. Encara no s'ha resolt el tercer grau de Carme Forcadell, però en tot cas, encara que li atorguessin, ella no podia sortir perquè la presó de Barràs, on s'hi troba, està confinada per Covid-19. La Generalitat ha tingut en compte, entre altres qüestions, que tots hauran complert la quarta part de la condemna l'11 de febrer. Aquesta decisió, però, es pot recórrer i fins i tot podria quedar en suspens. Són la imatge viva de la repressió o d'un poder judicial i altres poders fàctics que simplement l'han declarat la guerra a unes idees. Algun dia saldran de la càrcel. No tindrà jueces suficients per parar-los. Que ningú pensi que són objecte de cap mena de benefici, ni cap privilegi, ni cap concessió. Estem parlant d'un estricte compliment d'un dret que tenen i que té, de fet, tothom. Sobre la notícia del tercer grau dels presos, se n'ha pronunciat també l'oposició. Es que ni siquiera han tenido, digamos, la picardía o el disimulo de tomar esta decisión en otro momento que no se note tanto que el objetivo es electoral. Si les decisions que es prenen responen a la legalitat en política penitenciària, doncs acatar-ho. Hem de dir una cosa, el Tribunal Suprem ha corregit algunes d'aquestes decisions de política penitenciària perquè es consideraven il·legals. Per tant, estarem amatents. ¿Qué va a hacer el Tribunal Supremo ante el tercer grado de los presos? Que queremos recordar que han estado más tiempo en la cárcel con Pedro Sánchez que con Mariano Rajoy. Esperemos que el Tribunal Supremo no tenga el mismo criterio que tuvo en el anterior tercer grado.